Avui el moviment estudiantil universitari ens hem encadenat davant de la Secretaria d'Universitats i Recerca per exigir la rebaixa de les taxes, així com moltes altres demandes que tenen a veure amb les barreres econòmiques que ens trobem les estudiants a l'hora d'accedir a la universitat. Des de la rebaixa del 30% de les taxes, com els preus del material, de la T jove, que s'encareix moltíssim, i també els preus que han de pagar moltes estudiants a l'hora d'un lloguer de pis a Barcelona. Alguna coleguilla que te... Seran sempre nostres!